Valldoreix prepara la Diada de Sant Jordi amb un diumenge ple d'activitats a la plaça del Casal. Els artesans de l'Associació d'Artesans de Valldoreix han muntat les seves parades a la Fira d'Artesans. Les entitats valldoreixenques han apropat les seves activitats gràcies a la Fira d'Entitats. I els llibres els ha posat la llibreria Alexandria, amb qui ha estat signant Empar Moliner, amb el seu darrer llibre, titulat Tot això ho faig perquè tinc molta por. Entitats, artesans i autoritats han procurat que no faltés cap rosa. A la festa s'ha sumat una ballada de sardanes amb la cobla salvatana, un espai de jocs i lectura infantil i una classe de zumba de la mà del complex esportiu de Valldoreix.